La vinya, el paisatge, el territori, el raïm i el vi són tradició i cultura. Són una visió i un reflexe de la nostra societat actual, cada vegada més conscient amb el respecte a la natura i a les persones com a part d'ella. L'ecologia i la solidaritat amb la societat són valors que treballem en el nostre dia a dia. Volem posar aquests valors en la vinya. Per això necessitem que ens ajudis recolzant la barema solidària. La barema és pel que es treballa tot un any a la vinya. És el moment més important que marcarà com serà el vi que volem fer. I tot i que com a agricultors portem centenars d'anys baremant, aquest moment es viu com si fos la primera vegada. És un acte festiu, col·laboratiu, al final d'una campanya i l'inici de la següent. És el resultat d'un clima, d'un territori, d'una terra i de la feina de molts homes i de moltes dones. Aquest any, a més, la barema és solidària. Ajuda'ns a combatre la pobresa i l'exclusió social amb la barema solidària. Vine amb els amics o amb la família baremà i talla amb la pobresa. Entra a baremasolidària.org, tria com vols col·laborar i obtén una de les recompenses que et proposem. I si estàs lluny, també pots tallar amb la pobresa participant a la fila 0. Viu l'experiència de la barema amb nosaltres. Sumillers professionals t'acompanyaran i t'explicaran tot el que vulguis de la barema, de la vinya i del vi. Viu territori, viu paisatge i germanor. I fes de la barema un acte solidari. Mou-te perquè cap nen es quedi enrere, per integrar les persones amb malaltia mental a nivell social i laboral. Talla amb la pobresa, recolzant la barema solidària, tu i tu ho fareu possible.